Aquest és un exemple de reindustrialització del país en clau verda innovadora que volem. Que estem davant d'un projecte d'alt valor estratègic, un exemple de la transferència tecnològica altament intensiva de la R+D amb visió internacional cap al teixit industrial també del país. I en un àmbit com és el de les bateries elèctriques, que són fonamentals per a aquest procés de descarbonització i transformació verda de l'automoció, que són també bàsiques per afrontar l'emergència climàtica, tant per les seves aplicacions en el transport com en l'emmagatzematge d'energia.